La resposta va ser la violència, la repressió, la judicialització, la presó i un exili forçós. La impotència de l'Estat es va traduir en cops de porra contra la ciutadania que volien votar. Però ni la violència ni la intimidació van poder aturar un poble que havíem decidit exercir la democràcia. I avui ens toca continuar estirant aquella força, aquella energia que ho podia tot per culminar el camí a partir d'ara. I ho hem de fer amb tots els recursos que tinguem i arreu. Catalunya tornarà a votar. El referèndum és la solució inevitable. I ho saben els catalans i catalanes i ho sap l'Estat. L'única opció que permet que tothom s'expressi lliurement. Ara toca recuperar l'esperit del 1 d'octubre, constatant que quan treballem junts, quan aconseguim la comunió dels primers dies d'octubre, aquest país és imparable. L'1 d'octubre va ser possible gràcies al consens entre partits polítics i moviments socials, la complicitat d'institucions i ciutadania. I aquest n'ha de ser un dels aprenentatges. Avancem quan coincidim en un objectiu. Només avancem quan generem grans consensos. Avui som molt clars. Fi de la repressió i referèndum, autodeterminació i amnistia. Això és el que defensa Catalunya, la proposta inevitable si es vol resoldre el conflicte polític. Aquest govern reconeix de nou la força de la ciutadania de Catalunya que va fer possible l'èxit del referèndum de l'1 d'octubre. I aquest govern es declara alhora hereu del referèndum de l'1 d'octubre i es compromet a continuar el camí cap a la independència. En primer terme, forçant una negociació amb l'estat espanyol, però no només, sense renunciar a res. Aquest govern es declara orgullós del referèndum del 1 d'octubre i es conjura a treballar per fer possible la culminació de la independència de Catalunya. Volem fer de Catalunya una república al servei de tota la ciutadania perquè aquesta visqui millor. I això és el que farem. Visca Catalunya lliure!